Cristian Cifré. Relació de canvi nova, més llarga, per fi. Hem passat de 5 marxes a 6 marxes amb una relació ja bastant més llarga. Tocava fer-ho i per fi ho hem aconseguit. I només no sentir el cotxe patir i poder pensar en anar a fer algun rally algun dia, tenir una punta més llarga, la veritat és que content. Tot igual. Tot la resta volant nou. Això sí, estava molt gastat i patinava. Una gran millora. La tercera FX, com sempre, FX 13 en la nostra classe. Pujar aquí nou perquè tenim el següent FX està a 6, 7, 8 segons, depèn de la cursa. Ja costa baixar-ne un. T'hauràs de comprar un Golf d'aquells d'Àustria. Això, anem a Alemanya a buscar un Golf d'aquests, un Golf atòmic. La següent, que és Guardiola, pujar a Guardiola de Berguedà, segur que no podem anar, que ens coincideix amb un ratll a terra que faré gràcia a fer. Aragó, Marc Cendra de copilot, amb un Golf 2, jugar-nos rem ningú i provar una miqueta. L'altra ja és la Llacuna, que és més a prop de casa. Intentarem, ara que sabem que el cotxe està sencer, intentarem sortir.